Territori 17. El racó de pensar a Territori 17. I ara, Vicenç, el que ens toca és saludar la Maria López perquè entrem de ple al racó de pensar. Oi? Doncs, efectivament, anem a Ràdio Cardedeu, ens espera la Maria López. Bon dia, Maria. Bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Molt bé. Anar fent. Anar fent amb aquest solet i tan maco, no sé allà com esteu, però nosaltres estem ja amb un peu primaveral i que a veure que no es mogui, eh? Segur que es nota abans l'arribada de la primavera al Vallès que Osona. Això segur. Sí, això sí que ho tenim, veus? Altres coses no, però això sí que ho tenim. Teniu ametllers, a més a més. Sí, aviam, ho hem vist en fotografies, perquè no ho podem comprovar carnalment, però sabem que hi han florit i tot alguns ametllers aquí al Vallès. Detecto certes enveges des de la zona nord, pot ser? No, home, no, només m'ha semblat. No, tot amb molt carinyo. Va, nois, que per tu vull un tema... És que és debat, eh? Avui porto un tema d'aquests que em sembla que em tirareu la música i encara necessitaríem un parell d'hores més. No, passa perquè... sempre. Sí, això quasi sempre, però avui hi ha la pretertúlia, m'ha faltat temps, o sigui, no us dic res. Mireu, al racó de pensar parlem i compartim temes, consells, situacions que ens ajuden o pretenen ajudar una mica a millorar la nostra manera d'educar els fills. Partim de la bona voluntat, sempre de les ganes de fer-ho bé i de que els nostres fills i filles els hi vagin bé les coses, i sobretot partim del desig d'educar a bones persones. I no dubto que tots tenim aquesta bona intenció, però a vegades, per mil i un possibles motius, un petit tant per cent de joves acaben cometent actes delictius. Més petits o més grans, i sense entrar massa en el per què. El cas és que passa, i davant d'un delicte, la societat i les institucions han d'actuar. Per això avui volem parlar de què passa quan un menor comet un delicte, de la base i la voluntat de la reinserció, de com es pot viure aquesta situació en l'entorn familiar. En definitiva, avui volem parlar de segones oportunitats. I per fer-ho, avui comptem a l'estudi amb en Juanjo Torres López. Ell és el director general del CIRE, el Centre d'Iniciatives per la Reinserció del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Bon dia, Juanjo. Hola, què tal? Molt bon dia. I comptem també amb l'Esther Talaia, tertuliana habitual de la casa, bimara, coach i experta en resolució de conflictes. Bon dia, Esther. Bon dia, Maria. Comencem perquè tenim un tema al davant que estic segura que requeriria, com us he dit, més d'una tertúlia, i és que suposo que no tothom pensa el mateix sobre el sistema de reinserció. I sobretot, segons el tipus de delicte, en alguns casos part de la societat està més per la labor de castigar que de reinsertar. No sé si estaràs d'acord amb això, Juanjo. Que hi ha el debat, sí. I que hi ha una part de la societat que pensa encara més en el sistema del càstig que en la reinserció. Sí, efectivament, el debat hi és, afortunadament. Cada vegada evolucionem més cap a un consens en el que la reinserció pren el seu lloc a la societat, però efectivament el debat existeix. Abans parlàvem una miqueta de precisament aquest sistema més a l'europea, i centrem-nos una mica en Catalunya, que està una mica a les antígones del sistema als Estats Units, per exemple, però m'han cridat molt l'atenció precisament el que són les dades. Parlàvem de quin tant per cent de reinserció, no sabíem si, demanava si es podien avaluar d'alguna manera, quin és el tant per cent de reinserció que hi ha amb el nostre sistema a Catalunya? Mira, a Catalunya en aquest moment, tenim els últims estudis del 2014 cap aquí, ens indiquen que el 70% de les persones que passen per la presó a Catalunya no hi tornen. Aquest és un nivell d'inserció, diguem, de reincidència molt baix, i punter a nivell europeu, que és com dir a nivell mundial. I com deies tu, si comparem amb un estat, amb un país que estaria a les antípodes efectivament del sistema penitenciari català, que seria absolutament retributiu, de càstig, com als Estats Units, podem dir que més del 70-75% de les persones que entren a la presó als Estats Units hi tornen, ens diuen les dades. Per tant, la diferència entre un model retributiu de càstig i un model de reinserció és evident, al marge d'altres qüestions que si podem entrar en el moment que vulgueu. La reinserció és un tema que a nivell social té molt de debat, sobretot quan es tracta de delictes molt greus, on sembla que la gent a vegades demana el càstig, quan una de les coses que també comentàvem abans és que la despesa que genera la reinserció d'alguna manera socialment queda com més, com totalment equilibrada, no? Clar, mira, el dret a la reinserció té una característica que el diferencia d'alguna manera de la resta de drets, no? Quan un es posa malalt, el sistema sanitari el cura i et cura
a tu, no? Tu estàs malalt i et curen a tu. És veritat que pots tenir infeccions, que pot tenir contagis, però bàsicament et cura a tu. Quan vas a, quan estudies, el sistema d'ensenyament públic et dona ensenyament a tu. I el beneficiari primer ets tu, com a individu que reps aquesta, aquest benefici. En canvi, a la reinserció, a, quan reinserim una persona que ha comès un delicte, no estem guarint amb ell, no li estem educant amb ell, que també, sinó que ho estem fent en benefici de la comunitat, de la societat, perquè en realitat, quan un delinqüent, quan una persona comet un delicte, més enllà de que es fa un mal a si mateix, a la seva ànima, tot el que vulguem sobre aquesta teoria, però de veritat a qui fa el mal és a la víctima. Per tant, la societat com a víctima és qui rep el delicte. En aquest sentit, el benefici de la reinserció no és directe per la persona que comet el delicte, que també, sinó que sobretot per la societat, que és qui entreu el principal benefici. En aquests moments estem fent estudis, un anàlisi econòmic, diguem, purament econòmic, del que en diem l'ROI, el retorn de la inversió en les polítiques socials de reinserció, però tenim alguna dada ja que ens indica que per cada euro que s'inverteix en reinserció podem estalviar 5 o 6 euros de cost, perquè la comissió d'un delicte és molt cara a nivell el sistema policial, el sistema judicial, el dolor de la víctima, el dany que s'ha produït, és a dir, el cost de mantenir una persona a la presó també s'ha de tenir en compte. Vull dir, el delicte és molt car, per tant la reinserció, en la mesura que redueix el delicte, redueix també el cost social. També des d'aquest punt de vista és interessant per la societat. Parlem de reinserció, parlem de sistema penitenciari i anem a portar això una mica al terreny dels joves i les joves, del què passa quan això succeeix abans dels 18 anys i, per tant, en principi no es va a la presó, sinó que es va a centres... A un centre educatiu. Com funcionen una mica aquests centres educatius? Bé, funcionen com a veritables centres educatius. Si en la reinserció d'adults, diguem, la base fonamental és aquest principi de recuperar la persona per la societat, en els menors, encara més, perquè tota la política penitenciària, que no és ja penitenciària, en aquest país és educativa, com dic, està centrada precisament en la formació. És a dir, per una banda, es centra en el tractament que necessita aquella persona en concret, en funció de les seves mancances, i sobretot en funció de les necessitats que ha posat de manifest per la comissió del delicte. No és el mateix una persona que comet un delicte de violència que un delicte sexual, que un delicte econòmic. És a dir, segurament no, és així, el tractament, diguem, general, terapèutic, mèdic, que pugui tenir, es fa un tractament molt, molt particular, també de posar els hàbits que pugui tenir, de substàncies, de drogadiccions, etc. Es fa un acompanyament molt important i molt intens amb les famílies. No, és fonamental treballar també amb les famílies i, sobretot, i per sobre de tot, la formació. És a dir, aconseguir que el jove, que el menor que entra a un centre educatiu perquè ha comès un delicte, adquireixi la formació necessària que li correspon a la seva edat. Tota la formació reglada que necessita, l'educació obligatòria, educació secundària, etc., la que correspongui per la seva edat, i també, en la mesura del possible, formació professional, ocupacional, etc. És a dir, tot s'envolta al voltant del tractament individualitzat, un model científic, en diem, d'individualització científica, que en el cas dels adults és molt important, però que en el cas dels menors és fonamental, perquè dona l'essència del tractament educatiu dintre del compliment de la pena, no? Que recordem que el compliment de la pena en presó i en el cas de menors en centres educatius és només un dels molts models de compliment de pena. Hi ha altres, de règim obert, de règim terapèutic, d'acompanyament social, de mediació social també entre víctima i agressor, etc. I us donaré una dada que potser també posi en relació una mica al que estem parlant. A Catalunya, en aquest moment, en centres educatius de menors, complint, diguem, una pena privativa i llibertat en un centre educatiu, tenim, no arriba a 180 joves. És a dir, que l'índex, diguem, d'incidència de la reclusió, de la privació de llibertat en els menors, és molt petita en relació al conjunt de la societat. Molt reduïda. Juanjo, aquí ja també has fet un apunt quan comentaves dels diferents focus amb els que treballeu, que també era el treball amb les famílies, i aquí vull saltar amb l'Esther, de fet, experta en resolució de conflictes. Imagino que l'adolescència deu ser ja
per si, una de les etapes més complicades, i on, tot i que l'educació actual fuig una mica de l'autoritarisme, no sé fins a quin punt en situacions així extremes s'ha de tendir això, o tot el contrari, s'ha de tendir encara fluixar més i intentar tirar més de la comprensió. Suposo que casos així tan, tan extrems, on ja trobes una contraposició directa a adult a adolescent, te'n deus haver trobat, i una mica quines són les possibles vies, no? Sí, bueno, bàsicament, clar, estem parlant d'un tema que és molt, molt extrem, no? Vull dir que no estem parlant de l'adolescència, que ja per si ja és una etapa dura, sinó que estem parlant a sobre, no?, que a l'adolescència li estàs afegint tot aquest tema que encara, no?, agreuja la situació. Jo sí que he acompanyat casos de pares, no?, on no saben entablir la situació amb un fill adolescent, no? I jo crec que s'ha de posar el foc, evidentment, amb el jove, però també és molt important que el sistema reconegui l'acompanyament que necessiten aquests pares, no? Perquè si a un pare normal, o sigui, amb un pare que té un fill, no?, jo, per exemple, amb dos adolescents, en molts moments, no?, ja necessites una ajuda extra perquè t'ajudin, no?, a centrar i a veure i a posar-te en la pell de l'altra persona, amb un tema que estem parlant, no?, que hi ha hagut pues un robatori, que hi ha hagut, bueno, diferents situacions, jo penso que els pares encara necessiten un recolzament més extra, no? I és difícil la pregunta que fas, no?, si autoritarisme o no, no? Jo crec que, jo com a concepte, l'autoritarisme a mi em costa, no? Com a model d'educació, jo particularment no estic d'acord. Jo crec més en no anar a l'acostar de postures, en fer entendre que tu estàs aquí, jo estic aquí, i la teva mirada és aquesta, la meva és aquesta, i què podem fer per trobar una via, no? Jo crec que la mediació sempre és una oportunitat, sobretot per entendre l'altre, no? I en aquesta situació jo crec que tan important és veure l'adolescent com no apel·lar per aquest acompanyament als pares, que no acostumen a tenir recursos emocionals, perquè en aquests casos el que es troba a faltar és molt recurs emocional. La teoria jo crec que tots la podem tenir més o menys clara, o que fàcil és, si tu mires des de fora, poder donar un consell, no? El teu fill el que necessita és... Sí, però quan et trobes, no? Quan et trobes al mig, els pares què necessiten? Jo crec que bàsicament això, acompanyament, donar-se compte que no s'han d'avergonyir, tots els que som pares estem en situació de que els nostres fills puguin agredir línies, no? Que puguin traspassar línies que tu dius, i per què a mi? Bueno, doncs perquè el teu fill ve del teu nucli familiar, però és una altra persona, està començant a crear els seus propis valors, i moltes vegades el que passa és que els pares ens sentim com en molts moments avergonyits d'actes que poden fer els nostres fills, no? I jo crec que això és el que els pares hem d'intentar, no? Si a un fill el seu pare o la seva mare no li dona suport, qui li donarà, no? Ara ho parlàvem abans de començar amb el Juanjo, no? Que jo li deia, jo, m'encanta, no? Perquè si jo disfruto acompanyant a persones que transformen vides, quan el que estàs transformant és la vida d'un jove, no?, que en algun moment es pot haver donat per sentenciat, tipus d'aquest no en farem res... Ostres, quan tu mires aquests adolescents als ulls i li dius, jo crec en tu, no? I moltes vegades els pares estan tan derrotats que no tenen ni la força de dir, jo crec en tu, no? I aquest, simplement això, no? Dir, no sé com ajudar-te, et vull ajudar, jo crec en tu, i buscaré ajuda no tan sols per tu, sinó també per mi, que m'estic quedant coix de recursos. I jo crec que això, no? Que els pares moltes vegades, bueno, si són pares d'aquests fills i aquests fills estan passant una situació, alguna cosa haurem d'aprendre, no? Nosaltres també. Has dit també una cosa que em fa pensar una mica, no? és quan comentes el per què m'ha passat a mi això, no? I aquí anem una mica, un altre tema us volia treure, no sé si recordeu, fa uns anys, entre el 2009 i el 2017, va sortir una mena de reality, un programa televisiu que es deia Hermano Mayor. Sí. On a veure, com es deia aquest home, que ho tinc, Pedro, Pedro Aguado. El Pedro, sí, Aguado, exacte. Exjugador d'handbol, que a més havia passat per una fase d'addicció a les drogues bastant complicats.
entraven algunes famílies, era una mica moda reality, que això és un altre debat que podem obrir sobre si és el més oportú o no en aquestes situacions, però entraven aquestes famílies amb l'objectiu d'ajudar a redreçar una mica aquesta situació. Crec que és un programa que al marge del debat de si el format era l'adequat o no donada la situació, d'alguna manera va posar en alerta a molta gent en el sentit de dir, ep, aquest tipus de situacions no és una cosa que estigui molt llunyana i que no tingui res a veure amb nosaltres, sinó que una mica ens pot passar a tothom. I això, suposo que hi ha entorns que ho poden facilitar més que d'altres, però que a tots ens pot passar, que per més bona intenció que tinguem o millor exemple que puguem intentem donar, a casa ens trobem en una situació d'aquestes, no? No sé si, Juanjo, teniu dades sobre això. Més que dades, suposo que és saber una mica si és un tema més d'entorns o realment li pot passar a tothom. Mira, hi ha una realitat que és evident, presó o delinqüència i pobresa estan íntimament relacionades, això és evident, pobresa i mancança o absència d'educació, d'ensenyament, de formació acadèmica, també estan molt relacionades. És a dir, al final la delinqüència la vinculem històricament i de forma de la societat en general a la pobresa, a la marginació, i és veritat que una bona part de la delinqüència s'explica per aquests factors, no? Però efectivament, com tu deies, a les presons i als centres educatius tenim persones de tot tipus, de tota condició, amb tot tipus de formació, amb tot tipus d'experiència i amb situacions que en un moment determinat la vida els ha portat per una raó o per l'altra, perquè, com dèiem, venien d'una situació d'exclusió social o d'entorn social ja marginal, que afavoreix d'alguna manera aquesta relació. O bé, també, hi ha una circumstància també de la que no hem parlat i que tindria un altre debat, que és la vinculació entre delicte, sobretot en el cas del menor, i malalties mentals. És a dir, presó i malalties mentals també tenen una vinculació important, que tenen un tractament específic també i que aporten també a determinades conseqüències, no? Però avui ens podem trobar que qualsevol persona, i no cal que entri ara en aspectes polítics, però qualsevol persona pot entrar a la presó perquè en un moment determinat pot cometre una actuació que contravingui una llei. Per tant, hem d'oblidar una mica aquest aspecte marginal de la presó o de la comissió del delicte i centrar-nos més en les conseqüències que té el delicte, les conseqüències que té la infracció i, sobretot, pel que en el meu cas el que més m'interessa, diguem, com puc fer com a societat i, per tant, com a administració pública, en el nostre cas, com puc fer per evitar, per evitar que es torni a cometre. Jo crec que al centre l'hem de posar precisament la modernitat, diguem, no? El progrés en el sistema vindrà quan centrem el debat en què podem fer per reduir el delicte, quan entenguem que les polítiques penitenciàries en menors i en adults són polítiques socials i que una política penitenciària d'un país és una política social i que pretén, pues, una societat amb menys delicte, és una societat amb menys dolor, amb menys víctimes, però també és una societat més igualitària, més equitativa, no? Esther, som molt innocents les famílies i els educadors pensant això no em pot passar a mi. Pequem de pensar que estem una mica exempts. Bueno, jo crec el que diu el Juanjo, no? Que està com molt vinculat, no? Tenim com la idea preconcebuda que s'ha d'actualitzar, perquè ell ja ens ho està dient, no és així, d'aquesta marginalitat, no? Que en famílies marginals passa això, no? I moltes vegades el que els pares ens neguem és a veure la nostra realitat, no? I això no em pot passar a mi, i aquest inici mai saps per què pot ser, perquè de famílies benestants, no? On se suposa que tu has educat i has criat els teus fills de la millor manera, potser el que no ens hem ocupat prou és de... sí, li he donat tot el material, però i què li falta, no? Aquest noi, jo fa poc acompanyava un noi que va estar a punt d'entrar a un centre i al final, bueno, es va poder reconduir perquè el noi va dir, doneu-me una oportunitat, no? I jo vaig fer unes quantes sessions amb aquest noi, després amb la família, i el noi el que em deia és, mai em diuen que m'estimen. Mai. I quan jo per WhatsApp, no, puc enviar a l'altra banda, no, a us estimo, llavors em contesten nosaltres també, no? Però què hi ha darrere?
d'un nen que no veu més opció que transgredir per cridar l'atenció, no? Sí, jo si em permets, ara se'm posa la pell de gallina una mica, recordar-lo, però de les primeres experiències que vaig tenir el 2016, quan m'incorporo a la direcció, és una visita a un centre educatiu, a tots els centres, evidentment, però concretament a un centre educatiu de menors, en el que hi havia dues noies, jo tinc dues filles, que ara, doncs, de la mateixa edat, més o menys, en aquell moment devien tenir, doncs, això, 16-17 anys, i ens estaven fent una mostra, que acabàvem d'arribar, i ens estaven fent una mostra d'uns treballs que havien fet a la cuina. I en un moment donat, jo em vaig girar i vaig felicitar amb aquella noia i li vaig dir, ostres, hòstia, això és magnífic, mira, li faré una foto i li ensenyaré a la meva gent perquè vegin lo bé que està i tal. I aquella noia, bueno, se'm posa el pèl de gallina, es va posar a plorar. Clar. I jo el primer que vaig pensar, que acabava d'entrar en el càrrec i acabava de tal, vas dir, hosti, l'he cagat, no? He fet algo aquí que... I em vas dirigir cap a la directora general de Justícia Juvenil, precisament, la Pilar Heras, que recentment l'hem perdut, i li vas dir, Pilar, he fet alguna cosa malament, perquè... I em va dir, no. O sigui, em diu, fa setmanes que saben que venim. Fa setmanes que estan preparant aquests treballs. Que vinguis ara, tu, que no soc res, però que... un càrrec de la Generalitat, sí, que tal, sí. I els hi digui directament el bé que ho han fet, com els hi ha agradat, que fa... clar, no estan acostumades en el seu món, en la seva vida, a rebre aquest reconeixement, aquest... I clar, jo em vaig quedar... va ser una lliçó magnífica, del primer, pràcticament, portava 3-4 setmanes, i va ser una experiència magnífica i vaig entendre absolutament que era el que havia d'il·luminar aquest camí, no? Sí, evidentment, no? Jo crec que per qualsevol persona, no? Sentir que algú està creient en tu, això és molt empoderador, no? I moltes vegades els pares tendim a, com que estic enfadada amb tu, com que no ho estic fent, o sigui, no som capaços de fer aquest acte de dir, malgrat aquesta situació no m'agrada, malgrat jo crec amb tu i t'acompanyaré, o sigui, jo estaré al teu costat, no faré res que hagis de fer tu, però estaré amb tu i t'acompanyaré. I jo crec que això té un poder transformador pels adolescents. Hi ha molts adolescents que creuen que no estan donant la talla i no estan donant d'ells el que els pares esperen, i això és la musiqueta, i això és molt dur per qualsevol persona, però bàsicament per un adolescent que encara està formant el seu caràcter, no? Efectivament, com deia l'Ester, arriba la musiqueta de fons, però ens quedem amb aquest missatge de com d'important és el reconeixement, com d'important és per situar-se també dintre d'aquest món boig que es diu societat, i com d'important són també les segones oportunitats. Moltes gràcies, Juanjo, moltes gràcies, Ester. A tu, Maria. Que veniu a la tertúlia. Jordi, Vicenç, us torno de seguida al relleu a Vic perquè pugueu dir adeu al programa d'avui. I abans, deixeu-me només recordar que dijous vinent tornarem a ser aquí amb un nou tema, nova tertúlia, Made in Racó de Pensar. Fantàstic, Maria, doncs t'esperem dijous que ve. Fins dijous. Exacte, que vagi molt bé.